Hola, què tal? Molt bona nit. Notable dels usuaris en l'índex de satisfacció d'urgències a Mútua i Hospital de Terrassa. Aquesta és la nota que posen els pacients dels dos centres sanitaris de la ciutat, segons un estudi fet pel Departament de Salut. Hi ha, però, alguns punts a millorar, com ara el servei d'urgències de Mútua, que es troba cinquè per la cua de la xarxa catalana. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars del sumari. Creu Roja es prepara per organitzar la sisena edició del Gran Recap de Terrassa els propers 28 i 29 de novembre. Aquest any es demanen oli, llet, llegums, conserves de carn i de peix. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets a la Infància amb una setmana plena d'activitats. Per dissabte, l'Associació Entitats de Lleure organitza una gran festa. Fins al 18 de gener es poden presentar propostes per al Festival TNT del 2015 i poden participar projectes ja estrenats o en fase de creació que puguin ser coproduïts i o estrenats en el festival. L'empresari navarrès Xuma Peralta ha presentat aquest dimecres el seu projecte de gestió del Terrassa. Un projecte supeditat al sanejament de la Societat Anònima Esportiva i al conveni que han de subscriure amb el futbol base. La inversió podria ser d'1,5 milió d'euros. Èxit total del 8è torneig de tennis adaptat organitzat pel Club Deportiu Terrassa. Una seixantena de persones procedents de diferents centres han participat en aquesta competició. El Departament de Salut de la Generalitat ha fet públics els informes de resultats dels centres del Sistema Sanitari Públic de Catalunya. Tant l'Hospital com Mútua obtenen un 7,8 i un 7,4 respectivament, però amb punts i serveis que s'han de millorar, com ara l'organització, el servei d'urgències de la Mútua. L'Hospital Mútua de Terrassa es troba 10 punts per sota de la mitjana catalana de valoració de l'organització del servei d'urgències. Té un 68% de valoracions positives i és el cinquè per la cua de la xarxa de centres del Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya. Pel que fa a l'índex de satisfacció de les urgències hospitalàries, els usuaris posen a l'Hospital de Terrassa un 7,8, 4 dècimes per sobre de Mútua, que té un 7,4. Són dades de 2013, recollides als informes de la Central de Resultats dels Centres del Sistema Sanitari Públic de Catalunya, presentades ara pel Departament de Salut. D'aquest document es desprèn que fa dos anys hi va haver 23.400 hospitalitzacions a Mútua, mentre que a l'Hospital de Terrassa van ser poc més de 16.000. Sobre les potencialment evitables, Mútua està 2 punts per sota de la mitjana catalana, amb un 13,6%. En l'àmbit de l'embaràs i el part, l'índex de satisfacció dels usuaris de l'Hospital de Terrassa va ser d'un 8,4, dues dècimes per sobre de la mitjana catalana. En el cas de Mútua de Terrassa, la nota va ser de 8,3. En aquest àmbit destaca com a positiu que el Consorci Sanitari de Terrassa té el percentatge més baix de cesàries, un 12%. Un altre dels indicadors que analitza el document és el grau de digitalització dels continguts i l'ús de la història clínica electrònica. El Consorci Sanitari de Terrassa és el tercer centre català amb un índex més elevat i arriba al 98,7%, mentre que a Mútua de Terrassa el percentatge és del 66% i se situa entre els 4 centres catalans amb menys digitalització. Tot i que encara resta molt camí per recórrer en el desenvolupament d'iniciatives e-health centrades en el pacient, cal destacar que l'entitat proveïdora que presenta millors resultats a Catalunya és el Consorci Sanitari de Terrassa amb un 0,76, a Mútua és del 0,40. Farem aquestes dues proves i ja et cridaran per a... Creu Roja es prepara per organitzar el Gran Recapte a Terrassa. Durant la sisena edició del Gran Recapte d'Aliments a Catalunya, s'espera aconseguir 4 milions de quilos de menjar arreu del territori. Aquest any es demana oli, llet, llegums i conserves de carn i de peix. La sisena edició del Gran Recapte d'Aliments a Catalunya es farà els propers 28 i 29 de novembre, dos dies durant els que s'espera aconseguir 4 milions de quilos de menjar arreu del territori. Aquest any demanen oli, llet, llegums, conserves de carn i de peix, productes que es faran arribar a les famílies i col·lectius més vulnerables. Terrassa tornarà a participar d'aquesta recollida d'aliments gràcies a l'organització i coordinació de Creu Roja. Segons l'entitat, la campanya compta de moment amb 210 voluntaris, lluny dels gairebé 700 a què es va arribar l'any passat, quan a banda de Creu Roja hi van participar ACAU i Gent Solidària, que van col·laborar en l'organització i la logística. Amb tot, la previsió a la ciutat és arribar a recollir 25 tones. La
presentació de la campanya es va fer dijous passat a Barcelona, fent una crida a tota la ciutadania perquè hi faci aportacions, però també perquè hi participin com a voluntaris. De moment n'hi ha 13.000, però en calen 20.000 per fer-ho possible. Tenim 250.000 persones censades que necessiten. Feu un càlcul. Uns 400 quilos de menjar a l'any, multipliqueu 250.000 per 400, us dona 100 milions de quilos. A Catalunya en repartirem potser aquest any cap uns 25. El gran recapte d'aliments a Catalunya ha previst 2.000 punts de recollida. A Terrassa, a data d'avui, s'hi han adherit 13 establiments. Tots es poden consultar a la web granrecapte.com. L'any passat, en la cinquena edició del Gran Recapte, van ser una trentena els supermercats que van ajudar a recollir aliments a la ciutat. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància amb una setmana d'activitats. Per dissabte, l'associació Entitats del Lleure organitza la festa del Dia Universal dels Drets de la Infància. Una sèrie de tallers i activitats repartides per diferents espais de la ciutat amb els drets dels infants com a element comú. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància el 20 de novembre, amb diverses activitats i una xerrada a la Biblioteca Central sobre les tecnologies de la informació per a infants i joves. L'investigador de Pedagogia i Psicologia de la Universitat de Lleida, Eduard Vaquero, ha reflexionat sobre les oportunitats que ofereixen les tecnologies de la informació en el camp de l'educació i la formació. Per la seva banda, el director de l'Institut Torre del Palau, Evaristo González, ha explicat l'experiència del centre en aquest camp durant els últims 20 anys. D'altra banda, aquest dijous el Teatre Principal acollirà un espectacle multidisciplinar organitzat per la Sindicatura de Greuges, en col·laboració amb l'Ajuntament, el Col·legi d'Advocats, Save the Children, Amnistia Internacional i la participació de la Coral Infantil de l'Escola El Cim. Per dissabte, l'associació Entitats del Lleure organitza la festa del Dia Universal dels Drets de la Infància, una sèrie de tallers i activitats repartides per diferents espais de la ciutat amb els drets dels infants com a element comú. L'any 1959, Nacions Unides va aprovar la Declaració dels Drets de l'Infant, un document amb els principis que asseguren l'atenció i la protecció als infants. L'any 1989 s'assigna la Convenció de la Infància, un tractat ratificat per 200 estats i que en 54 articles i dos protocols desenvolupa els drets civils, polítics, econòmics, socials i culturals dels infants del món. Aquest dimarts a la tarda s'han lliurat les beques de recerca 2014 a la sala de premsa de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo, ha estat l'encarregat de fer el lliurament als dos guardonats de les beques, de la primera aportació de 1.800 euros a cadascun. En concret, els becats són Carles Otero Molins i Carles Ortega Llorenç. Carles Otero Molins és alumne de la Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC a Terrassa i ha estat reconegut pel seu treball Noves metodologies per a mesura objectiva de moviments oculars aplicables a un sistema basat en HMD. Per la seva banda, Carles Ortega Llorenç és alumne de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa, de la UPC, i se li ha reconegut la beca pel seu treball BioPAP, estudi de viabilitat d'un dispositiu de diagnosi ràpid en paper per a la monitorització de la salut dels astronautes durant els vols espacials. Més de 80 directors de les televisions i ràdios locals del país, adherides a la xarxa de comunicació local, han fet avui a Tortosa una jornada de treball per millorar la tasca d'informació amb les seves respectives audiències. Es tracta de la jornada anomenada InfoLocal, que en aquesta edició s'ha centrat a analitzar com fer més efectiva la coordinació entre tots els mitjans que en formen part. Els responsables de Canal Terrassa també hi han estat presents. La trobada, la 13a, s'ha fet per primera vegada a les Terres de l'Ebre. L'antic escorxador de Tortosa, reconvertit en centre cultural, ha acollit les diverses ponències i reunions de treball en les quals han participat directors dels diferents mitjans que conformen la xarxa de comunicació local, així com responsables d'informatius de les televisions i ràdios adherides. L'infolocal permet posar en comú els mecanismes de treball de tots els professionals. Estem posant en comú el que fem, que és informació des del món local cap a l'ambició nacional. I això és un model que està creixent, és un model que cada vegada té més consideració i té més èxit i que arribem a totes les viles i comarques del país.
i tenim acceptació de la gent. Ara cal veure com podem millorar-ho, i en això estem. Hem de millorar la nostra comunicació interna, hem de millorar el planejament, perquè això està agafant una velocitat de creuer ja molt important. La inauguració de l'infolocal ha anat a càrrec del conseller delegat de la xarxa, Francesc Pena, i del regidor de Tortosa i conseller de Tortosa Mèdia, Domingo Tomàs, que ha convidat els assistents a conèixer la ciutat. Les primeres reunions de treball han posat damunt la taula la millora dels mecanismes que permeten les ràdios i televisions compartir els seus continguts o avaluar el resultat de programes especials com els que es van fer amb motiu del 9 de novembre. Tot plegat ha de servir per consolidar el model de la xarxa seguint les línies viscudes aquest any. De cara a 2015, siguin capaços de ja reconfirmar que el que hem fet a 2014, el model de la xarxa de comunicació local, no només és vàlid, sinó que és d'èxit, i reforçar-lo. I això, a vegades, el més difícil no és arribar, sinó mantenir-se, i en això estem. A les 2 del migdia, el secretari de Comunicació del Govern de la Generalitat, Josep Martí, havia de cloure la trobada. El Centre Cultural Social ha acollit aquest dimarts al vespre un tast, debat musical i sopar amb Sor Lucía Caram. L'activitat ha estat presentada per Joan Salvador, director de la secció social Teatre i els Pastorets. Lucía Caram és coneguda per la seva activitat social junta a les persones més vulnerables. Això la va portar a promoure el grup de diàlogo interreligiós de Manresa, el projecte Mosaic de Salut Mental i la Fundació Rosa Oriol. Actualment dirigeix el programa El Punt de Trobada a Ràdio 4, programa orientat a promoure el canvi i el compromís social. És també autora del llibre Mi claustro es el mundo. Els assistents al social han pogut gaudir de les actuacions musicals de Javi Jareño, Inés Mor i Jordi Garriga. Els beneficis d'aquest tast, debat musical amb Sor Lucía Caram, es destinaran a la Fundació Rosa Oriol. En el marc del programa d'accessibilitat a la xarxa de parcs naturals per a persones amb mobilitat reduïda, diumenge passat es va organitzar la segona pujada fins al cim de la Mola, al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, amb cadira Joelet. Aquesta és una cadira d'una sola roda idònia per fer recorreguts per terrenys no adaptats amb l'ajut de dos o més acompanyants. Aquesta pujada al cim de la Mola va ser organitzada per l'entitat CIMA, Centre d'Interpretació del Medi Ambient. La cadira Joelet és una de les darreres novetats que incorpora el parc per a persones amb mobilitat reduïda. El recorregut fins al monestir de Sant Llorenç, situat al cim de la Mola, amb aquesta cadira el va poder fer un usuari proposat per CIMA, en concret Jesús Méndez Cestero, que va utilitzar la cadira que disposa el centre i el qual es va mostrar molt agraït per l'ajut que va rebre. Un diumenge al matí, en comptes d'estar a casa a dormir, no? Ve a pencar, a empènyer perquè pugui pujar, no? I per mi ha sigut molt, molt emocionant el pujar i el veure que tot, com tothom estava entregant-se, no? D'una manera tan generosa, i per mi està sent un dia molt, molt especial, no? Moment ara per repassar tota l'actualitat esportiva. Avui comencem amb esport, amb el Terrassa, i amb el projecte que ens ha presentat Xuma Peralta. Ens ho explica tot Joan Gutiérrez. Bona nit. Una de les propostes per fer-se amb el Terrassa Futbol Club passa per les mans de Xuma Peralta. N'hem parlat al llarg d'aquests dies, tot i que l'empresari navarrès ha exposat aquesta tarda el seu projecte. L'objectiu, professionalitzar el club i portar de nou el primer equip a la segona divisió. Xuma Peralta ha presentat oficialment el seu projecte per al Terrassa Futbol Club. Tot i que l'acord no està tancat del tot, l'empresari navarrès ha volgut compareixer en roda de premsa a l'Estadi Olímpic per evitar la rumorologia que s'havia disparat els darrers dies. Peralta encapçala un grup d'inversors del món del futbol, del qual no n'ha volgut donar detalls, que ha estat buscant un club que pugui rendibilitzar i deixar-lo al lloc que li correspon. La tria del Terrassa s'ha basat, segons ha explicat, pel sanejament econòmic de l'entitat i pel potencial de creixement. Jesús Fernández seguirà sent, com a màxim accionista, el propietari del club, mentre que el nou grup s'encarregarà només de la gestió. Nuestro proyecto es muy sencillo. Nosotros queremos llevar al Terrassa, lo hablo así, ¿eh? No pongo todas las Terrassa deportivas, ¿me entendéis? Queremos llevarlo al fútbol profesional. Nosotros es el objetivo que tenemos, porque es donde verdaderamente creemos que ahí sabemos manejarnos.
Ese es un objetivo que cuesta dinero, es un objetivo que no siempre con el dinero se consigue, con lo cual hay un riesgo pues de que no lo consigamos. Nuestra idea es poner todos los medios deportivos y económicos que estén a nuestro alcance para intentarlo en el menor tiempo posible. Peralta ha dit que el grup invertirà 1,5 milions d'euros per pujar al Terrassa Futbol Club a segona divisió en 2 anys. Per això portarà un equip de treball de 4 persones que ha assegurat treballarà de manera independent en l'aspecte econòmic. Nuestro equipo vendrá y gestionará a beneficio o pérdidas sin vinculación de nadie de atrás a nivel económico, ¿eh? O a nivel, quiero decir, vinculación, que no hay vinculación con los antiguos propietarios o los propietarios de la sociedad, ¿eh? Sí que contamos, y luego explicaré, con los empleados del club y con la ciudad de Terrassa. L'acord entre el grup de Peralta encara no està firmat perquè falten 2 qüestions per tancar. D'una banda, una auditoria externa ha de confirmar els números que els ha donat Jesús Fernández. De l'altra, l'Ajuntament ha de donar el vistiplau a la cessió de l'estadi olímpic un any més. Peralta ha remarcat que el projecte vol unir més el club amb la ciutat i s'ha mostrat decidit a unir la societat anònima amb el futbol base. Més coses. Les Pedritxes va acollir diumenge una nova edició del torneig de tennis adaptat a competició que organitza el Club Deportiu Terrassa i que arribava a la seva 8a edició. Enguany, una 60ena de participants de diversos centres van prendre part en aquest campionat. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa van ser diumenge l'escenari del 8è torneig de tennis adaptat que organitza l'entitat de les Pedritxes. Aquest any la competició va comptar amb la participació de 60 esportistes que actualment formen part de l'Escola de Tenis Adaptat del Club Deportiu Terrassa, procedents dels centres FUPAR, PRODIS i l'Escola Crespinell de Terrassa, la Fundació Atendis de Sabadell i l'Escola de Tenis Acell, dirigida per Sergi Bruguera. Com en les passades edicions, la jornada es va dividir en 2 competicions, la de partits i la de destreses, en funció del nivell dels participants. Aquest any, 9 nens de 7 anys de l'Escola Crespinell van prendre part en aquest torneig, que també va adaptar al format dels partits. I nosaltres aquest any, com a novetat i com a coses després de 8 anys has d'anar innovant una miqueta, per dir d'alguna manera, aquest any el tema dels partits, els 2 grups que tenim de partits, juguen per temps. No juguen per sets acabats, a 6 jocs, amb punt d'or i de més, sinó que juguen amb el mateix reglament del tennis, però en el minut 25 es para el partit i llavors com vagi el resultat és com quedarà. Tothom juga el mateix número de minuts, que això també ens garantitza que tots els esportistes estaran a la pista a la mateixa estona, i, bueno, i esperem que sigui positiu i com a cosa novedosa doncs, bueno, anar-nos adaptant als canvis, no? Que sempre és molt interessant. Les victòries en la competició dels partits van correspondre a Roger Cots i Josep Bonete de Sell. Els guanyadors en les proves de destreses van ser Marc Amador, de Crespinell, en esmaixada, Jordi Mundet, de Prodis, en voleia, Marc Puig, de Crespinell, en drive, i Francisco Molina, de tennis, en la prova de revés. No deixem el tennis, però parlem de tennis taula perquè els amics Terrassa van sumar diumenge la 4a victòria de la temporada. L'equip agarenc que milita al grup 3er de la primera nacional, la 3a categoria estatal, es va imposar per un contundent 6-0 al Club Tennis Taula Badalona. La clau del triomf va ser les victòries ajustades per 3-2 en els primers 2 partits individuals. Aquest resultat situa l'equip terrassenc en 2a posició amb 8 punts. Un triomf molt important si els amics han d'acabar lluitant per la permanència a la 2a volta de la competició. Diumenge l'equip agrenc torna a jugar a casa a l'Institut Blanxart, rebent l'Ateneu 1882. Parlem d'atletisme. Creix la família del California Sports. El club agrenc, que va néixer fa 12 anys, va fer dissabte la seva presentació oficial. Va ser a les pistes de Can Jofresa, on l'entitat va disputar una prova de 3.000 metres. El California Sports fa una clara aposta aquesta temporada per la vessant més popular d'aquest esport i passa de la 20ena d'atletes a més de 90. 68 d'ells no estaran federats aquesta temporada. De fet, alguns corredors s'inicien ara en el món de l'atletisme, mentre que 23 competiran en diferents proves que es facin al llarg del país.
aquest any hem obert una miqueta el que és la vessant més popular. Fins ara doncs, teníem uns 15, 20, 25 atletes tots federats, competien doncs, en competicions tan autonòmiques com a estatals. I bueno, aquest any hem ampliat l'oferta bueno, a tota la gent popular i ha crescut exponencialment aquest any. Som 91 atletes. I bueno, la gent està molt contenta i cap endavant, no? No deixem l'àmbit de l'atletisme. El diumenge 16 de novembre es va disputar el 17è Cross Ciutat de Girona. Es tracta d'una prova que pertany al circuit gironí de cross i a més puntuable pel Gran Premi Català de Cross. Una important representació de fondistes de les categories cadet, juvenil i júnior de la Unió Atlètica Terrassa van participar en una molt bona actuació global. Així cal destacar Jasmina Martín, que va quedar segona en categoria júnior, Gina Stephen va quedar tercera en categoria juvenil i el cadet Kevin Fernández va entrar en quarta posició. Cal remarcar també, en categoria cadet femenina, sobre una distància de 1.950 metres, les actuacions de les marxadores Júlia Líndez, Alba Hernández i Vinyet Massó. En cadet masculí de 3.000 metres, cal destacar també el paper dels marxadors Ferran Campins i Àlex Gutiérrez, entre d'altres. Doncs com has pogut veure, Laura, acabem de repassar aquest cap de setmana que ens ha portat moltes disciplines, hem parlat de l'atletisme i aquest projecte del Xuma Peralta que anirem desgranant dia a dia, poc a poc, perquè de moment és un projecte d'intencions, res ferm sobre la taula, veurem si finalment es tira endavant o surten més sorpreses que crec que ens sortiran. Ah, sí? Sí, segur que sortirà alguna cosa més. A veure, ja ens ho explicaràs. Vinga, fins demà. Fins demà. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. La Masia Freixa ha estat el punt de trobada de l'acte de lliurament del primer músic de l'any, el mestre Josep Freixas i Vivó. De 84 anys, és un prolífic músic i compositor que ha escrit més d'un centenar de sardanes i ha editat una dotzena de discos. També se li reconeix la seva tasca pedagògica i de gestió al conservatori. T'anava a dir? La ciutat entrega el Premi de Músic de l'Any de Terrassa al professor i compositor Josep Freixas i Vivó pels seus 60 anys de trajectòria professional en el camp de la composició i en la direcció de conjunts corals. Organitzat per Barcelona Clàssics Concert i amb el suport d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, Terrassa Ciutat Coral, el Centre d'Estudis Musicals Alícia, Niu d'Arts i l'Ajuntament de Terrassa, aquest dimarts al vespre s'ha atorgat a la Masia Freixa, on hi havia l'antic conservatori, la primera edició d'aquest reconeixement. Com tots els representants de les entitats que han intervingut en l'acte, l'alcalde ha atribuït el bon moment musical que viu la ciutat a la docència impartida per músics com Freixas Vivó. Hi ha una vitalitat musical molt clara a la nostra ciutat que està obrint, penso, nous camins, que evidencia qualitat, que evidencia creativitat i que dona oportunitat a nous valors i que ens fa pensar avui més que mai en les arrels de tota aquesta efervescència. I una d'aquestes arrels, precisament, és el mestre Josep Freixas. La seva trajectòria, la seva passió, el seu compromís amb la música i amb la ciutat expliquen moltes coses. Jo estic molt agraït a la música, perquè, entre altres coses, no m'hi he avorrit mai. Sempre he trobat un moment, i a vegades estàs baix de moral perquè les coses no van com un voldria, i això, però amb la música no he tingut mai cap decepció. I m'ha donat vida, i m'ha semblat que valia molt la pena les coses que he fet. Josep Freixas, de 84 anys, és un prolífic músic i compositor que ha escrit més de 100 sardanes i ha editat una dotzena de discos. L'any 2003 va publicar el primer volum de Sardanes Oblidades, 12 peces interpretades per la principal de la Bisbal. Aquest dissabte presenta a la Sagrada Família Sardanes Oblidades 2, 12 noves composicions seves interpretades per la mateixa cobla.
A Freixas també se li valora la seva generositat en donar l'actual orgue a la Sagrada Família. Se li reconeix la seva tasca pedagògica i de gestió al Conservatori Municipal i per la llarga tasca musical que ha fet en la seva vida professional. Ja es poden presentar propostes per al Festival TNT del 2015 i poden participar companyies, creadors o col·lectius professionals tant de Catalunya com de la resta de l'Estat i també internacionals amb projectes ja estrenats o en fase de creació que puguin ser coproduïts i o estrenats en el festival. Ja és obert el període de recepció de propostes per al Festival TNT Terrassa Noves Tendències 2015. El certamen busca propostes de creació escènica contemporània. Es poden presentar tant projectes ja estrenats com en fase de creació que puguin ser coproduïts i estrenats en el marc del festival, que se celebrarà entre la darrera setmana de setembre i la primera d'octubre de l'any que ve. També poden participar-hi projectes site-específic, és a dir, que es puguin desenvolupar a la ciutat de Terrassa amb els seus ciutadans i col·lectius. Poden ser propostes tant de carrer com de sala. I poden participar companyies, creadors o col·lectius professionals tant de Catalunya com de la resta de l'Estat i internacionals. Les propostes es poden enviar fins al 18 de gener de 2015 per correu electrònic a la següent adreça, comunicació@tnt.cat. S'ha d'adjuntar el dossier del projecte, la fitxa artística, la fitxa tècnica, un enllaç al vídeo de la peça completa, en cas que estigui estrenada, i les dades de contacte. En un període breu de temps, els interessats rebran un correu confirmant la recepció de la informació i unes setmanes després de la data final de la convocatòria, un correu amb la decisió del festival. El Festival TNT és una aposta del CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, un centre públic de creació, producció i difusió de les arts escèniques. Aquest any s'hi van presentar 23 propostes escèniques, de sala i de carrer, entre les quals 13 eren estrenes i 13 coproduccions del CAET. L'alumnat del Sagrat Cor estrenarà aquest cap de setmana el musical Mamma Mia Més Solidari. L'Escola Sagrat Cor i l'ONG Amics de Fundace col·laboren per recaptar diners per a dos projectes, un a Bolívia i l'altre a Terrassa. S'estrena dissabte al Centre Cívic de Campalet i diumenge al Centre Escolar. Alumnes, exalumnes i professors, 40 persones vinculades a l'Escola Sagrat Cor, assagen el musical Mamma Mia. Reben les darreres indicacions sobre l'escenari del Centre Cívic de Campalet, un dels dos espais que acolliran l'estrena aquest cap de setmana. Aquesta activitat extraescolar és alhora solidària, perquè el centre col·labora amb l'ONG Amics de Fundace. Jo soc voluntària d'Amics de Fundace des de fa 10 anys i arrel d'aquesta vivència meva doncs vaig vincular la meva feina a l'escola amb l'ONG, la Fundació en Treballo, que és Amics de Fundace. No? Porten 2 anys preparant-lo i ara arriba la presentació pública del seu projecte. L'estrenem el dissabte al Centre Cívic de Campalet, la presentarem a les 5 de la tarda i el diumenge a la nostra escola, al Sagrat Cor de Jesús, carrer Parafont, a les 6 de la tarda. L'entrada costa 3 euros i tot el recaptat es donarà a dos projectes solidaris. El primer, el que l'ONG Amics de Fundace porta a terme a Bolívia, i el segon, ajudar a 32 famílies terrassenques a arribar a finals de mes a través de la fundació de la mateixa escola. Que val la pena també que ells coneguin, o sigui, que els alumnes, a part que s'ho passin bé, que tinguin nocions de teatre, que ells s'engresquin, penso que també hi ha d'haver un vincle solidari, no? I que s'han d'esforçar per altres causes que no siguin ells mateixos. L'escola, diu Guayar, col·labora en diverses iniciatives per conscienciar el jovent de la situació actual. Doncs amb aquesta notícia posem el punt final a l'informatiu d'avui. Teniu més informació al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials, al YouTube, al Facebook i al Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que passeu una bona nit. Thank you.